Qué bien. Lluïssa. Pot pareixer poca cosa, però els nostres 67.000 clients inverteixen cada any en obra social perquè persones com Fina puguen recordar el nom de la seva filla almenys un dia més. Sembla poc, però té un valor incalculable. Descobreix el valor incalculable de ser client de Caixa Ontinyent. Caixa Ontinyent patrocina este informatiu. Nou revés judicial per al trinquet municipal de Gandia. El 21 d'agost comença a repartir-se el gec escolar. Entrada gratuïta per als veïns de Gandia en el primer dia del Mediterrània. Beniarjó inicia esta nit la programació del Festival de Música i Dansa. Arranca la pretemporada del Proinveni Unis pel Bàsquet Gandia. La justícia ha tornat a fallar en contra de l'Ajuntament de Gandia i a favor dels veïns de Benirredrà en l'assumpte del trinquet municipal. Les obres van començar al 2014 fins que van ser paralitzades judicialment. És un seriós contratemps per a l'Ajuntament de Gandia, que fins i tot havia reservat una partida de 150.000 euros del pressupost actual per a la conclusió d'aquestes obres. L'Ajuntament ha decidit recórrer aquesta decisió. Nosaltres estem preparant un recurs d'apel·lació i anem a presentar un recurs d'apel·lació com a Ajuntament. I tenim molt clara la línia de defensa que hem vingut sostenint tot aquest temps. Primer, la defensa de l'interès general, l'interès de la ciutat. És una infraestructura ja construïda. No podem desfer el que s'ha fet, per molt que no estiguem d'acord en on se va fer, en com se va concebre aquesta obra. Fonamentalment perquè s'han gastat diners dels ciutadans ahir, s'han invertit diners dels ciutadans ahir, s'han demanat subvencions que s'han de justificar i s'haurien de retornar, en cas contrari, a administracions superiors, fonamentalment a la Diputació, per a poder completar l'execució de l'obra, i perquè en aquesta línia de defensa de l'interès general i de defensa dels diners dels ciutadans i ciutadanes de Gandia, nosaltres hem vingut guanyant tots els procediments judicials que s'han obert en el trinquet. La intenció és esgotar totes les opcions possibles per a evitar l'enderrocament d'un edifici en el que s'han invertit fins a 1,5 milions d'euros. I no sols això, en el cas d'arribar a una sentència definitiva, a més l'Ajuntament hauria de gastar altres 400.000 euros per a l'enderrocament de l'edifici i tornar a la Diputació de València una subvenció d'1 milió d'euros. Jo he anat com a alcalde a demanar perdó als propietaris de les vivendes colindants perquè entenia que a una persona que té una vivenda i que té unes condicions de vida i un projecte de vida establert, no se li pot posar una infraestructura allà davant tal com se li va posar, però el fet fet està. Jo no tinc per què ser directe responsable d'algo que no me compet, però inclús en lo que herete sóc el directe responsable de les actuacions de l'Ajuntament de Gandia. I me correspon defensar el que s'ha fet, encara que no ho hagi fet jo, encara que no estigui d'acord, i encara que este govern no hagi sigut el que hagi concebut la infraestructura ahir. A partir del dilluns 21 d'agost es podrà sol·licitar el xec cultural escolar de l'Ajuntament de Gandia. Es tracta d'una ajuda de 30 euros per als xiquets en edat d'escolarització obligatòria, és a dir, entre 6 i 16 anys i que estiguen empadronats a Gandia. En total es podrien beneficiar d'esta mesura uns 9.200 estudiants. Enguany hem avançat el període per a sol·licitar el xec al mes d'agost, ho fem per anticipació. Sabeu que l'any passat la mesura la vàrem concebre i va ser pionera en tots els ajuntaments de la Comunitat Valenciana, pràcticament coincidint amb l'inici del curs. Volíem donar un marge suficient per a planificar-se a les famílies i als centres educatius, i el que l'any passat va ser en setembre, enguany s'avança al mes d'agost. Els xecs poden començar a sol·licitar-se i a gastar-se des del dilluns 21 d'agost fins al 31 d'octubre. L'Ajuntament posarà a disposició dels usuaris una aplicació a través de la seva pàgina web. També hi haurà un telèfon i un correu electrònic per a resoldre dubtes. En este web també es podrà veure el llistat de comerços adherits. De moment, en són 30, 7 més que l'any passat. Si no hi ha una concurrència competitiva, tots i totes les alumnes de la ciutat de Gandia que els pertoca el xec ja el tenen. L'única cosa que han de fer és tramitar-lo. És a dir, hi ha altres vegades que sí que hi ha xecs que sabeu que es plantegen com a que fins que s'exhaurisca el que és la partida que s'ha fet. En aquest cas no és així.
Tots i totes les alumnes tenen el seu xec de 30 euros per a fer-lo. Enguany s'ha augmentat la dotació pressupostària en 10.000 euros respecte a la de l'any passat, quedant-se un capítol total de 210.000 euros. En qualsevol cas, l'Ajuntament de Gandia garantís que tots els escolars que ho sol·liciten rebran l'ajuda de 30 euros amb total garantia. Des del Departament de Comerç hem estat treballant per augmentar el nombre de comerços en aquesta nova campanya i hem arribat fins a una trentena, com ja hem dit. El seu objectiu principal és dinamitzar el comerç de la ciutat, així com ajudar a les famílies en l'economia en l'inici escolar. Un gran escenari ja s'ha instal·lat al Parc de la Festa. A partir de demà a la vesprada, el recinte de concerts s'omplirà de la música del Mediterrània Festival. Encara que ja s'han dut a terme diversos concerts gratuïts esta setmana a la platja, demà comença la programació principal. Els grups i artistes que conformen el cartell d'enguany actuaran el divendres i el dissabte, però demà sis bandes ja es pujaran a l'escenari del Parc de la Festa. A partir de demà, a les 19 hores, la banda Anora Quito obrirà la festa de benvinguda. També actuaran cinc grups més, com són Santero i los Muchachos, Raúle, Nunatak, Indica i el nom destacat, Arde Bogotá, a les 23:15 hores. La ciutadania de Gandia i els i les que tinguin l'abonament del festival podran gaudir d'esta festa de benvinguda de manera gratuïta. Per a la festa de benvinguda del Xous, tenen que ensenyar o l'empadronament de que estan vivint així en Gandia, o el DNI, que posa que han nascut en Gandia, o la direcció de que estan vivint així en Gandia. En taquilla ensenyant l'empadronament i el DNI seria suficient, i ja, pa que dins, ja disfrutar. Avui comença una activitat cultural amb molt d'arrelament a la Safor, el Festival de Música i Dansa de Beniarjó. A partir de les 11 de la nit, el concert inaugural estarà a càrrec del grup de folklore indi Spandan Sanskritik Trus. El Festival de Música i Dansa de Beniarjó continuarà demà i el dia 21 i 27 d'agost. En estos dies, el certamen comptarà amb l'actuació de tres grups internacionals. A més de l'Índia, estaran representades també les nacionalitats de Sèrbia i Xile. La clausura, com ja és tradicional, comptarà amb la participació del grup de danses Trapits i la banda de música Ausias Marc de Beniarjó. Bicis Rally, el polígon de Palma de Gandia, patrocina els esports. Com estava programat des de feia prou setmanes, el primer Units pel Bàsquet Gandia ha arrencat avui la seva pretemporada de cara a buscar el gran objectiu de l'any en la temporada 2023-2024, que no pot ser un altre que estar en la fase d'ascens en el mes de maig i, per què no somiar, esta vegada sí, en l'ascens a la Lliga Le Plata a final de temporada. Esta pretemporada, precisament, que arrencava avui a les 9:30 del matí en el pavelló municipal del Poliesportiu de Gandia, comptava amb la pràctica totalitat de jugadors que estaran este any baix les ordres d'Alejandro Mesa, llevat de dos excepcions, les de Javi Soler i Marco Villalba, que per motius personals i amb el permís del club han retrasat la tornada a la disciplina gandiana uns dies en el cas de Javi Soler i una setmana i mitja més o menys en el cas del jugador argentí de Marco Villalba. Estes són les primeres impressions que s'ha emportat l'entrenador del primer Unis pel Bàsquet Gandia, Alejandro Mesa. Pues la verdad es que muy bien, la gente se le ve contenta, motivada, pese a las fechas en las que estamos, que yo sé que a muchos les puede fastidiar un poco acabar las vacaciones antes, pero creo que la gente ha hecho un buen trabajo en verano. Faltan dos por llegar, que Marco y Javi, pero creo que es para estar contentos de lo que han hecho estos meses de parón. Per la seva banda, Àlex Blasco, preparador físic del primer Units pel Bàsquet Gandia, està molt content de com ha vist en la primera presa de contacte als jugadors que defensaran la samarreta gandiana esta temporada front a la resta d'equips del grup EB de la Lliga EVA. Bé, la veritat és que han tornat prou bé de les vacances. Hem tingut contactes també durant l'estiu i tenien unes pautes de treball per a que aquells que no tenen preparador físic durant l'estiu, pues que també pogueren anar treballant. I la veritat és que els tests que han pogut fer avui, els resultats són favorables i després també se'ls veu físicament que estan bé.
This is Rally, al polígon de Palma de Gandía, patrocina els esports. La lluna s'amaga y el sol comienza a eixir. Bon dia. Però tu no treballaves a les 9? Pot parecer poca cosa, però els nostres 67.000 clients inverteixen cada any en obra social perquè dones com Anna puguen seguir amb la seva vida laboral com l'havien planejat. Sembla poc, però té un valor incalculable. Descobreix el valor incalculable de ser client de Caixa Ontinyent. Caixa Ontinyent ha patrocinat este informatiu.